Justament l'any 1888, visquent aquí a Barcelona, sent professor de la Facultat de Medicina, doncs després d'haver estudiat en profunditat diversos aspectes del teixit nerviós, va tenir la idea i va postular el que en denominem la teoria neuronal. El teixit nerviós és molt complex, és difícil de veure on comença una cèl·lula i on n'acaba una altra, per la qual cosa es necessiten uns mètodes molt depurats per visualitzar el que és la connexió. Hi havia en aquell moment diverses teories i ell el que va indicar és com li semblava que es propagava l'impuls nerviós. Aquest postulat va ser al cap d'uns anys acceptat per tota la comunitat científica i cal dir que no únicament el postulat, sinó tots els estudis o pràcticament tots els estudis que va fer en Santiago Ramón y Cajal, la microscòpia electrònica, que és molt posterior, ho ha confirmat. I això, com si diguéssim, li dona un valor afegit molt important. Primer de tot, una persona dotada d'una gran curiositat. Per altra banda, un gran treballador, a la vegada que un meticulós observador de la microscòpia. Coneixia a fons l'aparell i va tantejar i va fer múltiples assajos per trobar mètodes. I a la vegada, doncs, la interpretació i el dibuix. Era un excel·lent dibuixant i tot això es recull en la seva obra, que és molt, molt vasta. Li seré sincera. La Societat Catalana de Biologia sempre m'ha tingut amb molta consideració, tant quan formava part dels equips de govern, de direcció, com quan he estat, doncs, un soci com qualsevol altre. I això m'ho han demostrat en múltiples ocasions, des dels equips directius fins les secretàries, que són amabilíssimes. Per altra banda, la demostració potser final va ser quan es va celebrar el centenari de la Societat Catalana de Biologia, que van tenir a bé deixar-me o donar-me la paraula. Quan me van dir lo de soci d'honor, jo pensava que ja ho era, de soci d'honor, per tots aquests detalls que he anat recollint al llarg de la meva vida acadèmica. Jo crec que és una tradició negativa per la dona i també s'ha de dir que en ocasions a les dones científiques se'ls hi ofereixen algunes coses, tipus treball o tipus honors, que declinen, com si diguéssim, per l'esforç que representa suplementari a la tasca que ja tenen. Perquè el de conciliar la feina domèstica amb la feina científica és un eslògan dels partits polítics, però la realitat és molt lluny de ser.